supposed to do after all that we've been through, when everything that felt so right is wrong? Now that the love is gone, there is nothing left to prove. Now you still deny this simple truth. Can't find the reason to keep holding on. Now that the love is gone, there is nothing left to prove. Now you still deny this simple truth. Can't find the reason to keep holding on. Now that the love is gone. Love is gone. Consisteix en assegurar els recursos per a les generacions venidores. Típicament la definició és utilitzar els recursos actuals en forma eficient per a garantir que aquests recursos existiran per a les generacions que vinguin. Les potes del taburet és la viabilitat econòmica. L'altra pota, que és el que aquí està posat com a eficàcia ambiental. Una altra pota molt important, que és aquí, que és l'acceptació social. Resumida, podríem dir llavors que hi haurien aquests tres aspectes de sostenibilitat: el sistema econòmic, necessitem créixer econòmicament, l'aspecte ambiental, la protecció als humans i als ecosistemes, i a l'aspecte social, millor distribució de recursos mundials. I aquí, en un marc que posaràs per a produir calor, tenim les fonts, bàsicament fonts de combustible fòssil, i després algunes altres que són renovables, però la major part, com veurem, venen a produir combustibles fòssils, per tant, no renovables. Per aquest tema us deixaré aquesta presentació. Això seria típicament la central tèrmica, excepte la part d'hidràulica i una mica de nuclear. Com veieu, tot això ve d'un recurs que nosaltres tenim una dependència de l'ordre del 85% d'aquesta energia, de l'energia fòssil, d'origen fòssil, i que a més és un recurs que no tenim i cada vegada és més car. Ja no dic escàs. Aquest seria el mateix, però veient només quina part del pastís és no renovable. Aquí, com veieu, carbó, petroli i gas natural s'emporten més de les tres quartes parts, amb una part de nuclear, i aquesta part d'aquí jo diria que inclús està massa exagerada. No arribem al 10. Això és a nivell mundial, eh? Amb aquesta energia, a veure, jo suposo, amb el tema del canvi climàtic, tampoc el resumiré, sobretot si hi ha gent que no són de ciències. Bàsicament, el canvi climàtic, el que s'anomena el fenomen de canvi climàtic, es deu a que l'atmosfera s'està, sobretot de la part de la part, diguéssim, baixa del que és la superfície de la Terra i la troposfera, està augmentant progressivament. A veure, aquí són diferents prediccions que hi haurien d'augment de la Terra, sempre i quan utilitzem mesures. Com podem fer nosaltres ara per mitigar el canvi climàtic? Quines mesures podem fer? Podem classificar aquestes mesures en quatre grups importants. Un d'ells, d'energies renovables, el d'eòlic i el solar, ja s'està fent. Si inventeu la fotosíntesi artificial,
ja no caldrà que treballeu més. És a dir, si vosaltres trobeu la manera de fer el que fan les plantes a nivell industrial i eficient, realment, si algú de vosaltres ho fa, doncs, no sé, no cal que sigui Ronaldinho ni res, per, vull dir, doncs, ni Bill Gates, que ja teniu la vida solucionada. Només un efecte, unes fotos. Aquest és la foto de l'Àrtic a l'any 79, que sortia el periòdico, i aquesta és la del 2005, i parlen que aviat ja hi creuran per aquí els vaixells. És un fenomen que sigui molt més ràpid que tot això. El tema de la biomassa, que...